Moltes gràcies, senyor president. Abans que res, m'agradaria fer una salutació molt especial a tot el moviment LGTBI que avui ens acompanya en este ple, en un dia tan especial per a les persones trans, que avui també ens acompanyen. Companyes, amigues, estem a punt de donar un pas molt important, un pas més enllà d'esta lluita compartida. Moltes gràcies per la vostra espenta, moltes gràcies per la vostra valentia. Avui, com deia, anem a donar un pas més en la lluita que ni va començar fa uns mesos, ni tampoc s'acabarà demà. Fa uns dies es va fer viral a les xarxes un vídeo d'una activista trans americana dels anys 70, Sílvia Rivera, fent un discurs en Stonewall als anys 70. Per a qui no sàpiga, Stonewall és un lloc emblemàtic en la lluita pels drets de les persones LGTBI. En la seva intervenció, Sílvia Rivera, amb veu desgarrada, contava el que havia patit, sent empresonada, vexada i agredida pel fet de ser transexual. Però no ho feia des de la resignació, ho feia des del convenciment de que era possible avançar cap a una societat més justa i més respectuosa en la diversitat. En la presentació d'aquest projecte de llei, la vicepresidenta del Consell va parlar d'un altre activista que ens va deixar recentment, que també ha anomenat Amans Cristina, Anna Melusca, Melu, és coordinadora del grup trans de l'AMDA i activista històrica pels drets del col·lectiu trans, mare també d'aquesta llei. Per això, el dia que anem a donar este pas de gegant en la lluita per una societat més igual, és també el moment de recordar a totes les persones que han contribuït a fer-ho possible i especialment a les que ens han deixat en el camí. El millor homenatge cap a totes elles, la victòria. Perquè, senyories, esta llei representa una victòria del conjunt de la societat valenciana. Amb esta llei guanyem totes les persones perquè podrem viure en una societat que gestione millor la diversitat d'identitats i també les expressions de gènere. En la fase de compareixences ciutadanes van tindre testimonis molt valuosos, tant de persones expertes, de professionals o d'activistes. Una de les persones que va compareixer, Anna Navarro, activista pels drets humans i mare d'una xiqueta trans, ens explicava com havia hagut de desconstruir la seva pròpia transfòbia interna, fruit de la societat en la que vivim, per poder gestionar una situació com la de la seva filla. Aquest procés de desconstruir la transfòbia interioritzada l'hem de fer tots i totes, i aquesta llei naix amb aquest propòsit, perquè el que es proposa precisament és això, de construir la transfòbia present a les institucions, en les normes, en els protocols, en la manera de concebre la sanitat, en l'educació, els serveis socials, les polítiques d'ocupació i així un llarg etcètera. De construir la transfòbia per a construir una societat on totes i tots puguem ser lliures, on tots i totes si puguem ser com som. Parlem d'això, senyories, no parlem de cap altra cosa, parlem d'adaptar-nos a una societat diversa i no esperar que aquesta societat diversa s'adapti als moldes institucionals. Parlem de fer la vida més fàcil a moltes famílies, a moltes persones. I què planteja aquesta llei? Planteja mesures de sentit comú. És de sentit comú que no hem de fer passar un examen mèdic a les persones per a validar la seva pròpia identitat. És de sentit comú que la Generalitat no demani un certificat expedit a un psicòleg a les persones trans, com no ens ho demana tampoc a les persones que no som trans, a les persones cis. És de sentir comú que es prohibisquen les teràpies d'aversió, és a dir, aquelles que busquen reprimir la identitat o expressió de gènere d'una persona. És de sentir comú que les escoles eduquen en la diversitat i no en l'odi, i que ho facin en totes les escoles, perquè cap ideari pot anar en contra dels drets dels xiquets i les xiquetes. És de sentir comú que no podem obligar a un xiquet o una xiqueta a usar un espai comú que va en contra de la seva pròpia identitat. És de sentir comú que la sanitat pública cobrisca les despeses del procés de transició de les persones trans que així ho decidisquen. És de sentir comú que hem de lluitar contra la discriminació laboral d'aquest col·lectiu. És de sentit comú, senyories, que hem de treballar amb totes les associacions, dissenyar, implementar i avaluar les polítiques que se fan. Per això se crea el Consell Trans. És de sentit comú que hem d'ajudar a totes les persones trans, especialment els i les més joves, que es queden sense casa per la seva identitat. És de sentit comú treballar per la felicitat de tots els dies per a totes les persones. Se senten com se senten, s'expressen com s'expressen. En definitiva, senyories, parlem d'una llei que té com a objectiu un objectiu molt clar, avançar cap a una societat on les persones puguen ser lliures, on totes i tots puguen gaudir del dret a tindre la nostra pròpia identitat. El camí ha sigut llarg, però sòlid. És una llei que es va treballar des de la Conselleria, amb experts, amb les associacions i amb tots els grups parlamentaris. Remarque, tots els grups parlamentaris. És una llei
que després va comptar amb el tràmit de participació ciutadana en les Corts. És una llei que hem esmenat amb la col·laboració de les associacions i que hem millorat. Una llei que arriba avui així, després d'un camí amb molt de treball per part de moltes i moltes persones. Durant aquest camí ens hem trobat amb tots aquells que no volen la igualtat, amb aquells que no defensen la llibertat de les persones a ser tal com se senten. Ens hem trobat amb els que defensen la ideologia de l'odi. Fins i tot, en els últims dies, estem rebent correus d'aquestes persones que s'envien automàticament, en els quals demanen que votem en contra de la llei. I ho fan els mateixos que han atacat els xiquets i xiquetes trans amb el bus de la vergonya. Ens demanen que votem en contra. Saben què? Va ser que no. Va ser que no volem més transfòbia, va ser que no volem més odi, va ser que no volem més divisió. Volem llibertat, volem igualtat i volem diversitat. Per això, des de Compromís, com no podia ser d'una altra manera, un gran sí a esta llei, senyora vicepresidenta. Un gran sí a millorar la vida de tantes persones que s'han vist excloses de la nostra societat. Si fa unes setmanes varen dir clarament la transfòbia mata, avui hem de dir amb la mateixa contundència, esta llei salva vides. Esta llei salva vides. Així que, senyora vicepresidenta, enhorabona per enviar esta llei a les Corts. Companyes de la comissió, enhorabona pel treball i els acords als que hem arribat per a millorar esta llei i a la societat valenciana. Enhorabona. Bueno, entitats i associacions també, moltes gràcies per la vostra col·laboració en tot este treball. Esta llei també és vostra. I a la societat valenciana, enhorabona, perquè avui la força d'un poble divers, modern i avançat tornarà a guanyar a l'odi. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ferri. Les paraules. Moltes gràcies, senyor president. Senyora Bernal, tot el grup parlamentari popular, miren, vostès no són creïbles. No són creïbles quan venen a dir que vostès estan a favor dels drets de les persones trans i després van a votar en contra, però és que vaig a fer-los una retrospectiva del que passava abans. La legislatura passada, amb majoria absoluta del Partit Popular, Compromís presentava mesures de contrassetjament, sensibilització i formació en l'educació. Què va votar el Partit Popular? En contra. El Compromís presenta iniciatives per a tractar la situació de les persones LGTBI en la tercera edat. Què va votar el Partit Popular? En contra. Compromís presenta iniciatives per a impulsar la lluita policial contra la LGTB-fòbia. Què va votar el Partit Popular? En contra. Compromís a presentar proposicions de solidaritat en la lluita internacional contra la LGTB-fòbia. Què va votar el Partit Popular? En contra. Compromís va presentar que les dones lesbianes estagueren en el Consell de la Dona. Què va votar el Partit Popular? En contra. I això, senyories, en una legislatura en el Partit Popular tenia majoria absoluta. Vostès per què votaven en contra? I per què van a votar en contra d'aquesta llei? Pel mateix motiu que votaven en contra abans. Perquè vostès no creuen en la igualtat LGTBI. Vostès tenen LGTB-fòbia, vostès tenen transfòbia. Senyories del Partit Popular. Esta és una llei que garantís drets. Per què van a votar vostès en contra? Com pot estar una persona en contra de que les persones tinguin drets? Vostès parlen, no, nosaltres hubiésemos hecho una ley de protección y de garantía, señorías. Es que el dret a la no discriminació ja existís. Nosaltres volem que les persones transsexuals tinguin dret a la seva pròpia identitat i a la seva expressió de gènere. Això és el que diu esta llei i el que vostès han esmenat contínuament. I li contraré una esmena, l'esmena sobre les persones de la tercera edat en les residències. On nosaltres garantíem el dret a la identitat, vostès parlen només de no discriminació. La no discriminació ja existís, senyories del Partit Popular. Nosaltres volem garantir el dret a la identitat i expressió de gènere. Vostès parlen i pregunten, vostè ha preguntat, ¿por qué no estan a favor de que s'expira un certificado a los menores? És molt senzill, senyora Bernal. És molt senzill. És que la diversitat no és un trastorn. És que no fa falta un certificat per a una cosa que no existís. La diversitat no és un trastorn. Les persones trans no són malaltes. Vostè també preguntava que esta llei, vostè deia, esta llei no permite que los padres puedan decidir sobre el tema de los menores, si deben de tener un tratamiento o no. Evidentment se pot judicialitzar, però és que, senyora Bernal, els drets dels menors no poden estar subjectes als drets dels adults, perquè els menors no tenen ideologia, els menors l'únic que saben és que se senten xiquet o xiqueta. Senyoria. Els xiquets només saben que se senten xiquet o xiqueta, no com els adults, que tenen ideologia, ideologia de l'odi, que és la que promouen vostès. I mire,
Y mire. Mire, si usted diu, es una pena que ustedes no han querido contar con el voto del Partido Popular en esta ley. Claro que volen contar en el voto del Partido Popular en esta ley. El que no volíem, señorías, que si habían de triar entre hacer una ley útil y tindre el voto del Partido Popular, evidentemente, lo tenemos muy claro. Lo tenemos muy claro. Volen hacer una ley útil, estar al costado de las personas trans que hoy se acompañan así, que están ahí en el món esperant que el gobierno trabaje per ellas. Señorías, nosaltres al costado de las personas trans, vostès al costado de abusos de l'odi y de personas que lluiten en el odi. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Ferri.